abans vull aquí, Sí. Pa! Jo sí. Bueno, és que no és una cosa. I el tinc muntat. Sí, però s'han d'ajuntar. Ja... Una sèrie de jovens en aquell moment, molt inquiets i ens agrada molt de les tradicions i aquestes coses, vam creure doncs, incorporar a la nostra festa major tots aquests elements festius, però nosaltres no teníem ni cap tradició ni teníem res de res. Al Morell no hi havia hagut mai gegants, no hi havia hagut mai diables, ni hi havia hagut mai cap tradició d'aquestes. Partíem de zero. Era molt rudimentari, molt primitiu, molt senzill, i anàvem anant evolucionant de la manera que anàvem anant aconseguint coneixement i anàvem anant aconseguint finançacions per fer les coses. Teníem una gran curiositat i clar, i érem joves. Una edat més gran, que eren els que estaven al Ball de Diables, s'ho passaven molt bé. No sé, a mi em donaven ganes de participar-hi i de ser part. A mi em va cridar que s'ho passaven bé, jo també ho volia passar bé. I a més veia la gent que s'ho passava bé, doncs, no sé, fa bon rotllo. Aquí tenim drac, tenim diables petits, tenim, bueno, ara diables vells, xanques, no sé què. Això necessita molta gent. Si no hi ha molta gent involucrada i que tingui ganes de passar-ho bé, si no posem una mica d'esquena a tots, no ho pots fer. Jo crec que mentre giris l'esquena i hi hagi gent jove al darrere, que continuï volent estar vinculada a l'embruix, als diables, a la cultura en si. Té alguna més que un comportament tradicional, sinó té un comportament festiu també. I això fa doncs, que generacions rere generacions doncs, la gent segueixi uns darrere dels altres. I bueno, doncs, podríem fer que sortiguessin tots els antics i els joves i surti tothom. I seria molt xulo perquè hi hauria més foc. És una currada tremenda que es fan aquests xicots. Aquí ningú cobra un duro, tot és voluntari. Llavors, jo quan sento parlar que tot és un desastre, no és tot un desastre. No, que va, no és tot un desastre. Aquí hi ha la prova que no és un desastre. Cada any aquest dels 40 anys de Diables, gràcies als que ho esteu fent possible ara, però nosaltres estem recollint com un llegat dels que ho vau començar fa 40 anys, o sigui que gràcies per això. És un orgull, és un honor portar els Diables ara i veure tantes i tantes cares que estan disposades a recolzar-nos, a mirar-nos a la cara i veure que som una gran família i que l'embruix tirarà molts i molts anys endavant. Saleu molt del correfoc i enhorabona a tots. L'embruix no és meu, és per representar cultura, però no és meu ni és de ningú. És del poble i pel poble, ja està. Va sortir tot impecable, vestits, peça, tot. Us heu fixat que ho fem igual que ho fèiem quan érem joves? O sigui, el no parar, que no pari el foc, que no pari el foc. Va ser maco per això, perquè recordes com ho feies i resulta que ho fas igual. Ser
imprescindible per la festa major. És un èxit col·lectiu de molts anys,